la detecció del càncer de mama, fent un screening així a tota la població, és a dir, anant a buscar-ho, al final hem aconseguit que es diagnostiquin més càncers de mama, però que es puguin tractar i que hi hagi molta més supervivència. Ara es tracta de traslladar aquesta mateixa experiència en el càncer de còlon, que és un altre càncer molt habitual a les nostres comarques. Això es farà a través de les farmàcies de carrer, que tu aniràs allà, et donaran un kit, recolliràs una mica de femta, una mica de caca allà dintre i t'analitzaran després en els hospitals, doncs t'analitzaran si és que hi ha restes de sang. Un dels primers símptomes que un ni tan sols se'n dona compte és que en quantitats molt petites els càncers sangren una mica, i si es detecta que hi ha aquesta mica de restes de sang, que amb una anàlisi senzilla això es pot trobar, evidentment, immediatament s'agafarà la persona, se li farà una colonoscòpia, es anirà a buscar si és un petit pòlip, si és el que sigui, es buscarà el diagnòstic, o fins i tot si és un càncer, la idea és que es podrà diagnosticar molt més aviat i per tant tindrà moltes més possibilitats de supervivència. Es buscarà una franja d'edat, que és on tenien més, i això donarà molt d'informació a la població, per això, perquè vagi a les farmàcies, allà els explicaran i els diran tota la sistemàtica per fer-ho. Això ha estat possible en gran manera perquè feia temps que n'anàvem parlant, però per la situació econòmica que hi ha no hi havia els recursos. Ha estat possible perquè els clubs de Rotary, els Rotary Clubs aquests de les comarques d'Osona, de la Garrotxa i del Ripollès, d'Osona, Ripollès i Garrotxa, han aportat finançament, han aportat aquest any 2015 pagaran un 75% del cost de tota aquesta actuació, l'any 2016 em penso que un 50% i el 2017 ja hi ha el compromís que ho assumirà el Servei Català de la Salut dintre les seves obligacions normals, i per tant hem d'agrair als Rotary Clubs que hagin pogut avançar l'entrada en servei d'aquesta prova diagnòstica, que estic segur que salvarà vides. Al final això acaba salvant vides.